Cristòfor Colom era un navegant que somiava trobar una nova ruta per arribar a Àsia navegant cap a l'oest. En aquella època, molta gent pensava que la Terra era plana i que, si navegaven massa lluny, caurien per un suposat límit. Però Colom tenia una altra idea, creia que la Terra era redona i que, si anava en la direcció correcta, podria arribar a Àsia navegant per l'oceà Atlàntic. No obstant això, Colom no tenia prou diners ni vaixells per a fer el viatge. Per això, va anar a demanar ajuda als reis catòlics d'Espanya, Isabel i Ferran. Després de pensar-ho molt, els reis van acceptar ajudar-lo i li van donar 3 vaixells, la Santa Maria, la Pinta i la Niña. Ací és on entren en la història els germans Pinzón, Martín Alonso i Vicente Yáñez. Aquests germans eren experts mariners i van acceptar unir-se al viatge de Colom. Martín Alonso capitanejava la Pinta, mentre que Vicente Yáñez dirigia la Niña. Els germans Pinzón no sols van aportar la seva experiència, sinó que també van ajudar a aconseguir tripulació per als vaixells, ja que molts tenien por d'emprendre el perillós viatge. El 3 d'agost de 1492, Colom i la seva tripulació van partir del port de Palos de la Frontera, a Espanya. Després de més de 2 mesos navegant i enfrontant grans pors, van veure terra el 12 d'octubre de 1492. Havien arribat a una illa en el que coneixem com a Amèrica, encara que Colom pensava que havia arribat a Àsia. Aquest viatge va canviar la història, ja que va permetre el contacte entre Europa i Amèrica, una cosa que transformaria el món per sempre. Encara que no sabien exactament el que havien aconseguit, Colom i els germans Pinzón van passar a la història com a exploradors valents que van atrevir-se a fer realitat els seus somnis. Així va començar una nova era de descobriments.